L'equip Suzuki català es va convertir en el protagonista en les passades 24 hores en situar les seves dues formacions al podi, en la primera i la tercera plaça. Els vencedors van ser Jerónimo Vidal, Morales i Forés, que van fer 731 voltes al circuit de Catalunya. Els tres pilots van liderar la carrera des de la cinquena hora de competició i van acabar amb una volta d'avantatge sobre el segon. Sánchez, Martínez i Lozano, amb la segona Suzuki de l'escuderia de Molins de Rei, van ser tercers. Ahir els més ràpids va ser la formació Forés Cabana Monge de l'equip Suzuki català, que van marcar un temps de promig de 1:52.9. Ara en breus instants a veure si podem parlar amb l'home que tindrà la pole. Ara el veiem en imatges, Salvador Cabana, que baixa de la seva moto i ja la situa en aquesta primera posició. Salvador? Hola, Salvador. Tot preparat ja per començar? Molts nervis? Bueno, una miqueta ara mateix. A la sortida sempre se'n tenen una mica. Bueno, aquest canvi d'horari aquest any es fa a la 1, abans es feia a les 6. En què us pot afectar? Jo penso que millor, perquè les hores de sol es passen primer, quan estàs més descansat. Què és el més important en aquesta volta? L'escalfament d'una carrera, recordem que dura 24 horas. Si es de resistencia, en principio no tiene mucho significado, ni calentar gomas ni nada, porque se sale a un ritmo relativamente tranquilo. Y luego, en principio, el tema de las gomas, la temperatura que estamos, el mes que estamos y los calentadores que ya media hora ya funcionando antes de salir, la mantienen a la temperatura correcta ya. El único riesgo que tenemos ahora son las nubes negras que tenemos aquí encima nuestro, que si no dejan caer lluvia, perfecto, sería mucho mejor. Molt bé, doncs esperem que no deixin caure pluja i que tingueu una molt bona carrera. Molt bona tarda des del circuit de Catalunya. Som ja a la cinquena hora de les 24 hores motociclistes del circuit de Catalunya. Aquesta és la 10ª edició d'aquesta popular cursa de resistència que ha començat a la 1 en punt del migdia avui i que commemora, com diem, la 10ª edició de les 24 hores motociclistes de Catalunya. Des de fa ja unes quantes hores, l'equip que lidera aquesta carrera, l'equip que va líder al capdavant de la classificació de les 24 hores és l'equip integrat per Forés, Cabana i Monge. Són els pilots de la formació Suzuki català. La segona posició és per l'equip de Yamaha Folk Endurance. I en aquests moments els líders clars de la carrera són la formació Suzuki català integrada pels pilots Forés, Cabana i Monge, que ocupen la primera posició. Han estat líders durant tota la carrera. La segona posició és per l'equip Suzuki català de Forés, Cabana i Monge. Aquest equip ha estat el líder durant la major part de la carrera, gairebé durant 20 hores han mantingut el liderat, però aquesta nit han caigut fins a la quarta posició, han anat remuntant durant tot aquest matí i fins fa gairebé uns 30 minuts han pogut pujar fins a la segona posició. La tercera plaça per la segona formació de l'equip Suzuki català, integrada per Lozano, Noyes i Delgado. Ha estat un petit incident, simplement quan Josep Monge anava després de fer el relleu, anava cap a la pista, doncs no ha pogut incorporar-se, ja que no li funcionava llum. Han tornat a entrar boxes, han arreglat aquest petit problema elèctric i han sortit a la pista. Aleshores és quan han començat de veritat els problemes, perquè han tingut un mal funcionament amb l'embragatge, tant amb aquesta moto com amb la segona moto de la formació català, i han baixat fins a la quarta posició. Han estat els moments més durs de la cursa, els moments que han aprofitat la formació de Folk per exprémer al màxim l'accelerador i col·locar-se a la primera posició. A partir d'aquest moment, a partir de la 1 del matí, han començat a fer una carrera contra rellotge per mirar de recuperar posicions, ja que han baixat fins a la quarta plaça. I ho han aconseguit. L'equip, sens dubte, que més ha corregut en aquestes últimes hores és l'equip Suzuki català. Ens anem directament a veure com està l'ambient en aquesta formació, que han aconseguit col·locar les seves motos a la segona i a la tercera plaça. Doncs si estem al costat de Josep Monge, un dels pilots d'aquesta formació de Suzuki català, que l'any passat va guanyar i que aquest any no podrà repetir victòria per aquests problemes que han tingut amb l'embragatge aquesta nit, uns problemes que us han acabat condemnant, ¿no? Pues sí, íbamos primeros, con 2 vueltas de ventaja y al final, bueno, hemos tenido varios problemas y vamos a acabar segundos y terceros, que es un éxito para el equipo total. Estamos muy contentos, nos hubiera gustado ganar, pero así son las carreras.